Bé, acabem d'escoltar les variacions Goldberg, de Johann Sebastian Bach, una peça del segle XVIII, interpretada pel brillant Glenn Gould. Alguna pregunta? Sí, mister, puc anar a canviar l'aigua de les olives? Sí, va, vés, però ràpid, ràpid. Molt bé, ens hem de preparar per un... Va, nois, vinga, com us deia, ens hem de preparar per un gran dia. El gran dia. La cita més important de l'any. Sí, el partit de dimecres contra el Sevilla. Però què dius del Sevilla? Estic parlant del dia de Sant Jordi. Sabeu què és, no? Sant Jordi? Sí, és un pavellón. No! El dia del llibre. El què? El llibre! Per Sant Jordi, als nois se'ls regala un llibre i a les noies una rosa. Bueno, la verdad es que yo prefiero que me regalen una rosa. Al menos no se tiene que leer. Prou! Però per què no us agrada llegir? Per què no sabeu que la vida es resumeix tota en dues coses? Poesia i prosa. No, todo se resume en 3 cosas, mister. 3 coses, 3. Coches y chicas aparte. Copa, Liga y Champions. Copa, Liga y Champions. Oi, quina passada, 3 d'una tacada, una temporada per emmarcar. Títols culers. 1, 2, 3. Potser no torna a passar mai més. Copa, Liga y Champions. Copa, Liga y Champions. Tengo 3 de todo, coche, casa y rollo. Y los tríos se me dan muy bien. Igual que a mí. Què llegir? Salta a la vista que estoy muy feliz. Copa, Liga y Champions. Sí, Champions! Copa, Liga y Champions. Qui se'n recorda ara de tot l'any passat, dels problemes del president. Títols culers. 1, 2, 3. I en la porta responde otra vez. Copa, Liga y Champions. Copa, Liga y Champions. Que no estamos tan mal. Copa, Liga y Champions. Tot està per fer i tot és possible. Copa, Liga y Champions. Potser ens hem deixat endur per l'eufòria. No sé.